Estem amb Jordi Domingo, un dels grans àrbitres dins del panorama del bàsquet català i espanyol. Jordi, tornes al Sant Gervasi Mollet després de molts anys, ens has comentat. Com ha estat aquesta tornada? Doncs molt xula, la veritat. Veure aquest ambient, veure les ganes que posa la gent, l'equip i l'escola, molt xulo, molt xulo, molt xulo. Et tenim molt vist a la Copa Col·legial, també hem vist que has arribat a arbitrar el Palau Blaugrana i tot. Sí, estàs en una projecció meteòrica, però la Copa Col·legial sempre és especial, no, pitar-la? La veritat que sí, és a dir, vaig parlar l'altre dia amb el que ens diuen els partits sempre, i em diu, vols pitar? Dic, sí, dic, jo encantat, m'agrada xular per l'ambient, per l'organització que feu, per veure les escoles competint per el seu escut, és molt xulo, és molt xulo. T'ho posen fàcil els jugadors o...? Sí, hem de dir que sí, No és com a, jo què sé, com trobar-te els equips professionals, que segons com tipus una mica és complicat, però t'ho posen molt fàcil, Perfecte, Jordi, doncs moltes ganes de seguir-te veient a la Copa i que et vagi molt bé també a la teva carrera com a àrbitre. Moltes gràcies.